el meu cas, si jo en comptes de Paco fos Paca, no estaríem aquí. Jo tenia les criatures, tenia el pis, tenia tot. Malgrat que la violència de gènere s'exerceix bàsicament contra les dones, existeix, però, una realitat minoritària, la dels homes maltractats. En Paco és dels pocs que s'atreveix a denunciar-ho obertament. He estat un home maltractat i continuo estant maltractat. He estat maltractat físicament, psicològicament, però el que em fa patir més és el maltractament continuat, persistent, inacabable de la justícia que m'ha separat de les meves filles. Cada dia des de fa 5 anys, en Paco surt a les 8 del matí, agafa la bicicleta i marxa a buscar les seves filles per portar-les a l'escola. Aquest camí que faig diàriament, que en principi el faig perquè era l'única manera d'estar amb les meves filles per al règim de visites que em van imposar, s'ha anat convertint en una experiència agradable perquè al seu final m'esperen les nenes i d'alguna manera s'ha convertit en la millor manera de començar el dia. A mi per sentència em correspondria veure les nenes a partir de 8:45 i fins a les 9. Això seria mitja hora molt agradable de passeig des de casa seva fins a l'escola. En realitat, doncs, ni tan sols això s'acompleix. Les tinc uns 10 minuts. No puc entendre, no? I sí, penso que lamentablement encara estem en una fase que no s'acaba mai de maltractament, no? Últimament, quan menges, quan et miro mentre dorms, quan et miro així en general, em moro de ganes de clavar-te una bufetada. Endavant, clava'm una bufetada. Vinga, em vols pagar o no? Però, sovint, la realitat no s'allunya tant de la ficció. A banda del maltractament psicològic continuat, en Paco també ha patit agressions. Tot i que de seguida va veure un comportament estrany a la seva parella, va anar deixant passar el temps amb l'esperança que la seva actitud canviés. Al principi ens vam conèixer i ens vam enamorar. I llavors vam començar a viure junts i la primera notícia que vaig tenir de que hi havia problemes és quan em va anunciar que estava embarassada, no? I m'ho va dir d'una manera que semblava una catàstrofe. Em va dir que era un irresponsable i que se'ns venia el món a sobre i que jo no me n'adonava compte, etc. Jo li vaig dir que era una bona notícia, que tots dos ho volíem, i amb el seu naixement va passar el contrari, no? Que qualsevol cosa era bona per discutir i tal. Jo vaig prendre la tàctica de no discutir, no contestar, no introduir cap element de possible crispació, i d'aquesta manera em vaig anar sometent, no? I sempre hi havia l'esperança que s'arreglés, però els maltractaments es anaven reproduint i a més eren absurds, no tenien relació amb la realitat, no? Semblaven inventats i trets d'una novel·la molt barata, no? Va arribar un moment que en Paco se sentia arraconat a casa seva. Cada vegada tenia menys espai per les seves coses i a la mínima sorgia una disputa. Ara ha habilitat una part del seu estudi d'arquitectura com a vivenda, però per guanyar la tranquil·litat perduda ha hagut de pagar un preu molt alt. Al final veig que he perdut el més preciós, que era el contacte diari amb les filles, però he guanyat un espai en el que sé que hi ha pau, que les coses van al seu lloc i que ningú no em molestarà, que puc dormir 6 o 8 hores sense que passi cap desgràcia, no? I això per mi és molt important. Jo he pogut anar-me refent de tot això a base de tranquil·litat, no? De poder saber que hi ha un lloc segur, no? Visto como yo quiero. Estoy viva. Conozco mis derechos. Porque tengo derechos. No se te ocurra levantarme la mano jamás. Ante el maltratador, tolerancia cero. Tot i que més del 90% de persones mortes a mans de la seva parella són dones, també hi ha un altre col·lectiu, el d'homes maltractats, que ara per ara són invisibles en la nostra societat.
Jo, si no hagués estat perquè em trobo en la meva situació, jo no m'hagués fixat gaire i quasi ho hagués donat per bo, no? que es facin aquest tipus de propagandes, perquè en principi la dona físicament a segons quins àmbits doncs, té un perill, no? Segons quines educacions. Aquestes campanyes ignoren la realitat, és que el maltractament és una cosa transversal, totes les classes socials, tots els països per avançats la practiquen i a més passa tot arreu, però d'alguna manera la política ha arribat a uns extrems de baixesa que el que es fa és simplement publicar les estadístiques que interessen i les altres o maquillar-les o simplement no publicar-les. Fins ara, les associacions de dones s'han mogut, han lluitat pels seus drets i han denunciat els casos de maltractaments. Els homes que estan en aquestes situacions no se senten ajudats per les administracions i els costa denunciar els seus casos. Sí, es cierto que muchas veces ellos van a la comisaría y los policías les dicen, mira, mejor no denuncies, que te vas a meter en un lío. Esto es, a lo mejor 1 de cada 3, 1 de cada 4 pasa. Dicen, mira, te ha pegado, bueno, ¿qué te ha pasado? ¿Te ha roto la nariz? Bueno, mira, se te pasará, pero no te metas en líos. No lo denuncies porque se te va a volver en contra. Que la Constitución dice que hay una presunción de inocencia, pero en los casos de violencia doméstica, en realidad, lo que se ve diario es justo lo contrario. Hay una presunción de culpabilidad. Por lo pronto, siempre que hay una denuncia de una mujer a un hombre, lo van a llevar detenido. Es decir, aunque después se sepa y se le deje libre, ese paso ya lo han dado. Es decir, en el calabozo ya ha estado. Y eso a un hombre, digamos, normal, que no tiene hábito de estas cosas, le hace polvo, le hace polvo. Hola, què tal? Qui ha viscut més de prop la situació d'en Paco són la seva mare i la Pilar, cangur del domicili conjugal. Ella també va preferir anar-se'n d'allà i cuidar les nenes quan estiguessin a càrrec d'en Paco. Situaciones muy difíciles, ¿no? Porque entre la pareja, el genio de ella, de un momento a otro ya cambiaba y siempre pues explotaba con quien estaba a su lado. En aquella ocasión fue con Paco, que tenía ya asperezas y siempre ya lo gritaba, incluso tenía intenciones como de agredirlo, ¿no? Como yo estaba ahí constantemente, también me sentía afectada. Un dia em ve a la nit i em diu, mamà, vengo aquí a quedar-me. I jo vaig pensar, bueno, haurà sortit d'aquell infern, la primera reacció meva, però d'aquest infern no se n'ha sortit. No se n'ha sortit ni crec que se'n surti. Des que es va separar, en Paco passa una gran part del seu dia a dia entre totes aquestes sentències i al·legacions amb l'objectiu de lluitar per les seves filles. Aquesta batalla judicial va començar quan l'any 2005 en Paco va ser agredit per la seva dona davant d'una veïna. No havia estat la primera vegada, però aquest cop va decidir posar una denúncia. Per contrarrestar aquest fet, la seva exparella va posar una contradenúncia, al·legant que ella també havia estat agredida. A partir d'aquí, va començar una lluita legal entre la parella. L'agressió física, que no deixa de ser un moment de vexació total i veure que realment no pots caure més a baix ja, o sigui, que t'hostina al carrer davant de gent com si fossis una merda, o sigui, realment és ja el màxim que pot passar en aquell moment, però una vegada tu et recuperes, et curen, es converteix en un record, no? El que realment és una agressió mortal, letal, és la que jo he patit justament a partir de denunciar la meva agressió. Si ell m'ha denunciat, doncs jo també denuncio. I sobretot, el fer servir aquesta denúncia falsa per separar-me de les criatures. A la llarga, jo he pagat amb escreix aquesta denúncia, perquè encara que em van donar raó a cap de 2 anys, vaig estar 2 anys com a sospitós de maltractament de dones i coses de l'estil, i ho he passat molt malament, però penso que si no hagués fet aquesta denúncia, la meva situació seria molt pitjor. El resultat va ser la condemna de 3 mesos de presó per la seva exparella i a més d'1 any amb un ordre d'allunyament, però ni tan sols en aquests moments en Paco va tenir la custòdia de les seves filles. Si jo en comptes de Paco fos Paca, no estaríem aquí. Jo tenia les criatures, tenia el pis, tenia tot, i segurament putejaria el meu marit, segurament. Aquest és el tema. La discriminació positiva aquesta és nefasta.
La Núria té molta experiència en l'àmbit dels maltractaments i fa 2 anys que ajuda homes com en Paco que lluiten per tenir veu i per aconseguir un tracte més igualitari. Es parla de violència de gènere i de fet el que ens oblidem és que hi ha una altra mena de violència que és molt pitjor, que és la domèstica o la intrafamiliar, que també se'n diu, i l'Institut Reina Sofia ha admès que el 60% d'aquests maltractaments els fem les dones dintre de casa, cap als nostres fills i cap als nostres marits. El fet de que hi hagi dones recolzant els homes perjudicats és una meravella de la natura. Elles tenen una visió, en aquest cas, molt més madura que els homes, potser doncs, estan en condicions com sempre, de fer-nos, diguem, un gran ajut, justament perquè són diferents. O sigui que jo estic agraït, diguem, que les dones estiguin... Jo considero que en aquest moment estan portant l'avantguarda de les petites organitzacions que hi ha d'homes. A mi només caldria que m'haguessin demanat perdó. Jo tenia ganes de donar perdó i oblidar-me d'aquestes misèries i de totes les que van haver abans. Jo me n'oblidaria només amb un gest de reconciliació, de final de la guerra. Realment no em dono cap valor. No. Quan em va passar tot això, a millor no em passava, però després va passar una altra cosa i una altra cosa. Al final arribes a perdre... I és trist dir-ho en el meu cas perquè em considero una persona forta, però jo no sé si algun dia tornaré a tenir l'autoestima que jo tenia, que en tenia per donar i per vendre, no? Ara és una mariconada per mi, això, autoestima, que era autoestima...